Denominació d'origen Empordà. És una històrica denominació vinícola que elabora vins tocats per la tramuntana, que els aporta personalitat en concentrar els sucres i les aromes dels raïms. La garnatxa i la carinyena són les joies de la denominació, amb una gran riquesa varietal, ja que produeix totes les varietats de garnatxes i carinyenes, negra, blanca i roja. La gamma de vins inclou negres, blancs, rosats, dolços i escumosos. La zona de producció de l'Alt Empordà es troba a l'extrem nord-oriental de Catalunya, arrecerada a la falda de les serres de Rodes i de les Alberes, en un arc que va des del Cap de Creus a la denominada Garrotxa d'Empordà, al Banyar. Limita amb els Pirineus i França al nord, la Mediterrània per llevant i la plana pròpiament dita a migjorn. Una singularitat de la zona és la garnatxa de l'Empordà, vi dolç natural elaborat amb la varietat de raïm que li dóna nom. Generós, amb sabor del mateix raïm madur, càlid i sedós, virtuts que li concedeixen els trets d'un vi de postres excepcional, juntament amb l'altre vi dolç propi de la zona, el moscatell de l'Empordà. Els vins ecològics, les misteles, els vins de raïm sobremadurat i els vins escumosos completen l'oferta vitivinícola de l'Empordà.